un altre cop a comprar. I si puc passaré per una merda de monument que hi ha al costat del poble, però fa un pantot bastant desagradable, no sé si arribaré. Perquè l'última vegada que vaig anar amb aquest vent, amb aquesta intensitat, fins i tot de baixada em costava pedalar, tu. Però bueno, mira, a veure, tu, si me'n surto o fracasso. Bueno, de fet, els molins no semblen que vagin gaire sí. No sembla que vagin gaire ràpid els molins. Bueno, a veure, tu. Vinga. I m'estic acostant cap a la via. Soc a Hugup i allò és el carrer principal, em sembla. I aquí és l'estació i estic anant cap al supermercat. Això d'aquí és l'estació i això a l'esquerra hi ha un hotel. Una mica més endavant em sembla que està l'Ajuntament. Déu-n'hi-do, com m'apreta el vent. M'ha deixat fet pols amb aquesta pujadeta. Sort que els arbres tapen el vent, perquè és una putada. Bueno, a veure cap a on vaig. Baixadeta. I total, segur que l'escultura és una puta merda, però s'ha de veure. Hòstia, però si hi ha una casa. Què collons és això? No ho sé. Bueno, pues res. No és una casa. No sé. Cap on vaig? Caminet. Ja està, no sé. La veritat és que no sé què collons és això. Perquè és una mena com d'estanc o de llac, no sé. Però jo m'esperava un monument. I m'he trobat això, no sé, potser és que vull mirar malament el mapa. Bueno, de fet vull mirar malament el mapa perquè això és el que buscava. I allà baix, darrere els arbres es veu com una mena com d'atalaia o no sé. Llavors vaig a veure què collons és allò, no sé, potser és allò. He arribat a l'atalaia i no sé si pujar, perquè tampoc crec que es vegi gaire res des de dalt. Però bueno, no sé, ja que estic aquí, millor que pugi, no? Ai, estic
estic en forma. Bueno, va. No és el més allunyat. Està aquí amb aquest vent que fot. Ai, aquesta dalla. No sé com aguanto amb aquest vent. Estic acollonit. Estic acollonit. No és que tingui por de les alçades, però no estic gaire segur aquí, Mira com és d'empinat. Hòstia, tu. Allà està la meva bicicleta. I aquí els arbres. Uau, tu. No sé què faig aquí. A veure, jo diria que el que he vingut a buscar és això, però és que això és una merda, no? És com una mena com de troll, no? I... Sí, mira. És com una mena com de troll. Mobile Pay no sé què. Potser s'ha de pagar 40 corones per fer alguna cosa. I veig que sento que ve gent. No és que bé, no sé, és com una mena com de troll. I aquí hi ha un seient. És que bé, no sé. No sé, aquí explicarà alguna cosa, però com no sé d'on és, pues... Assisted for... Ah, no, això són els patrocinadors, segurament, perquè són empreses. I res, aquí tenim el troll aquest, que no sé... És molt maco, és super maco. Està fet de fusta. Està fet de fusta. I bé, doncs es veuen els cargols i això, no? A veure si... És el que hi ha, tu, que no veig bé. Doncs ja està, això és el que he vingut a veure. Deixar de sembla més fàcil. Si més no, almenys no em pica la cara. I puc deixar-me anar. Perquè si no... Puta merda. Apa. Direcció cap a Hurup.